conseqüències de desigualtat entre barriades, més en el cas de Palma, però que segurament se poden trobar exemples a tot arreu, anaven relacionats de qualque manera amb el turisme. I el que hem vist durant la pandèmia és que realment no només és el turisme que fa que el preu del lloguer i de l'habitatge pugés i les desigualtats entre persones i expulsió de veïnats i veïnats i les barriades seguís present, sinó que era la gentrificació que com a conseqüència feia tota aquesta expulsió de persones de les barriades i que aquestes desigualtats cada vegada fossin més grans. Podràs deixar arribar. Dim? La mà seu, pot llevar arribar. Ai, sí, però m'ho sentíeu bé, no? Però ja he perdut el costum. Sí, no vull dir molt més sobre el documental perquè m'agradaria que llavors véssiu i rebéssiu tota la informació així com l'hem volgut contar a la pel·lícula, però llavors vos animaré que vos quedeu i que podeu participar sobretot en el col·loqui, que no sigui jo donant una xerrada eterna i pesada, sinó que també doneu el vostre punt de vista i més sobretot de la part coreana, que potser això està pràcticament centrat tot a Palma, però que segurament la realitat la podeu compartir amb moltes parts d'on vosaltres viviu. Simplement un apunt, quan jo vaig voler fer aquest tema, la majoria de mitjans de comunicació posaven el focus a la part més de mercantilització, on fases que afectaven a parts de les ciutats més cèntriques, com pot ser la Llarreria, Santa Catalina, la Llotja, tothom tenia molt de per mà, era com l'espai públic se posava a la banda, de qualque manera, i jo vaig començar a rascar una mica i vaig veure com només se parlava d'aquesta fase, però realment la gentrificació era com un cicle que comprenia altres fases d'abandonament, d'empobriment, de resistència fins i tot a les darreres parts i com aquests se podien relacionar amb moltes altres barriades de ciutat i que a la vegada crec que eren igual d'importants i que no només tenien a veure amb la part del turisme, sinó ja més en temes no només de desigualtat, sinó fins i tot no m'surt la paraula, d'estigmatització, com a barriades com podem veure com la Soledat o com a Sant Montleu. Així que vàrem decidir fer aquest documental amb una mirada un poc més àmplia, més enllà de la part del turisme, i no només això, sinó que vàrem intentar escapar també de la part informativa, que ja estaven tractant altres reportatges o documentals com Tot Inclòs, o l'altre, com s'anomenava, és un documental que també se va fer, ara no me surt el nom, però que també va ser molt conegut i tractava molt més la part informativa i de denúncia de tot el que estava succeint, i jo ho vaig voler centrar un poc més a la part humana. I és perquè volia que quan se fes aquest documental, com ara ho esteu fent, 2 anys després de la seva producció i 4 des de la seva realització, no perdés l'actualitat perquè realment no estava centrat ni en xifres ni en situacions molt específiques d'un sector, sinó en la pròpia vida de les persones. I una característica molt peculiar d'aquest documental, i que a vegades quan te demanen com que sap greu fins i tot, perquè totes les protagonistes són dones, era per, aprofitant que estem a la setmana del 8M, era per també portar aquesta mirada de gènere cap a la ciutat i fer aquesta lectura en perspectiva de gènere, que crec que li fa falta i no és res més diferent que simplement posar la vida en el centre a l'hora de decidir quin tipus de ciutat volem viure. I he dit que no xerraria massa, ja crec que estic xerrant massa, així que bé, espero que la podeu disfrutar i sobretot que quedeu llavors per compartir i reflexionar un poc sobre aquesta realitat. Gràcies.